I per últim, voldríem també fixar la nostra posició en relació al pacte fiscal. És evident que és un objectiu lloable voler que la Generalitat de Catalunya recapti els impostos que paguen els ciutadans del nostre país. Però malauradament considerem que la via que s'escull per aconseguir aquest objectiu lloable és equivocada. En primer lloc, per la renúncia que han fet Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya avui a una consulta popular sobre el pacte fiscal. Nosaltres anàvem a votar la proposta inicial d'Esquerra Republicana que deia s'ha de fer una consulta popular sobre el pacte fiscal, però ens arriba una transacció del pacte entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana i l'han tret aquesta consulta. Han eliminat la paraula consulta popular. Donar suport legal i polític a un procés de ratificació ciutadana, punt, quan la proposta inicial era a través d'una consulta popular. Un procés de ratificació ciutadana pot ser qualsevol cosa. Pot ser una enquesta, pot ser un fòrum d'opinió, pot ser unes eleccions. Quina por hi ha a posar, anem a convocar una consulta popular sobre el pacte fiscal i que el poble decideixi? Si s'ha tret és perquè hi ha intencionalitat política al darrere i perquè no la volen fer. I ens dol que, sobretot el grup d'Esquerra Republicana a Catalunya, hagi acceptat aquesta rebaixa perquè ens deixa ser un instrument fonamental de pressió política. I la segona qüestió, la via de pactar amb el PP el pacte fiscal és la via abocada al fracàs. Si l'objectiu del pacte fiscal és que Catalunya recapti tots els impostos, la via adequada és la de l'Estat propi. I aquesta via és la que avui hi ha una majoria política en aquí al Parlament de Catalunya que s'hi ha posat d'acord i que es pot posar d'acord, perquè les bases de Convergència Democràtica de Catalunya van aprovar en el seu Congrés. Nosaltres volem l'Estat propi. I deien, i no creiem que el pacte fiscal amb el Partit Popular arribi ben fort. Doncs a què esperem? Ni consulta popular ni Estat propi. Evidentment, no donarem suport a les propostes del Partit Popular de que Catalunya no recapti els seus impostos, però tampoc podem donar suport a una estratègia equivocada. És per això que nosaltres ens abstindrem en el plantejament que aquí es fa en el Parlament de Catalunya. No ens posarem mai al costat de l'espanyolisme en la seva oposició a que Catalunya recapti els seus impostos, però evidentment hem de ser honestos i tampoc podem donar un sí a una proposta que sabem que crearà frustració en el poble de Catalunya i que és una pèrdua de temps quan el temps és or en aquests moments. Cada dia més de 50 milions d'euros se'n van a Espanya i no tornen al nostre país, d'impostos que paguem, d'espoli fiscal que paguem els catalans i no tornen a Catalunya. Cada dia que passa perdem 50 milions d'euros. Cada dia que passa en un camí equivocat volem pactar amb el Partit Popular és una pèrdua de 50 milions d'euros per Catalunya. Cada dia que invertim en apostar per l'Estat propi i anar directes, ja acabo, senyora presidenta, i anar directes a aquest Estat propi en el si de la Unió Europea és una inversió que aquesta sí que val el seu pes en or. Gràcies, diputats i diputades.